millor de tot és que és molt i molt fàcil. Aprendrem a demanar i donar adreces. Hola, jo em dic Gemma i us dono la benvinguda a un nou vídeo. Com us he dit, avui aprendrem a demanar i donar adreces. Però per poder fer-ho hem de saber algunes paraules bàsiques que no hem vist fins ara. Començarem per les diferents vies que podem trobar quan anem pel carrer. I és que aquesta paraula és la primera que hem d'aprendre. Carrer. Vol dir això exterior, quan estem a fora, el que al castellà diem calle. Però també té diferents tipus de vies, com per exemple l'avinguda, carretera, travessera, passeig. I per últim, les vies on els cotxes van molt més ràpid, les autopistes. A més del vocabulari bàsic que veurem avui, també hem de conèixer els adverbis de lloc, que ja vam veure a un altre vídeo. Si encara no l'has vist, te'l deixaré per aquí perquè vagis i el vegis quan acabis aquest vídeo, perquè són temes complementaris. Seguim amb el vocabulari bàsic, i és que també tenim llocs que ens serviran com punts de referència, com per exemple la plaça, el parc, el jardí o inclús el semàfor. I també trobem el trencall, que és un desviament de la ruta, o la cantonada, que és aquest angle que fan dues parets, per exemple, d'un edifici. Bé, un cop ja sabem o ja hem vist aquest vocabulari bàsic que ens servirà per donar una adreça, un punt de referència, un tipus de via, hem de saber com preguntem per una adreça. I això és molt fàcil, perquè per formular aquesta pregunta tenim dues opcions. Podem fer servir el verb saber i ajuntar-lo amb on és més el lloc pel que volem preguntar. Per exemple, diríem: saps on és la biblioteca? Aquesta seria una forma correcta de formular aquesta pregunta, però una altra forma correcta és molt més curta i és prescindir del verb saber i directament començar la frase o la pregunta amb on és la biblioteca? Com vegeu, formular la pregunta és molt i molt fàcil, però es complica una miqueta més quan volem donar resposta a aquesta pregunta. Quan volem donar una adreça, farem servir altres tipus de verbs, com per exemple el verb seguir o continuar, que ens indiquen continuïtat del camí. També podem fer servir creuar, que és passar per sobre d'alguna cosa, per exemple, creuar un pont, creuar un carrer. I també farem servir els verbs girar, trencar o tombar. Aquests tres verbs són sinònims i ens indiquen canvi de direcció. Bé, i ara sí, ara que ja tenim tot el vocabulari, tant de tipus de via, com d'adverbis de joc, punts de referència i els verbs que farem servir, ara sí que podem practicar i veure en exemples tot el que hem après fins ara. Perdona, on és l'oficina de correus? Segueix tot recte fins al tercer trencall. Després gira a la dreta i la veuràs. És davant de la farmàcia. Hola, saps si per aquí queda algun bar? Sí, segueix per aquest carrer fins a la primera cantonada. Tomba a mà esquerra i al costat del banc hi ha un bar. Bon dia! Sap on és l'hospital? Continua per aquest carrer fins a aquell semàfor. Trenca a l'esquerra fins a la segona cantonada i gira a la dreta.
L'hospital està al cantó dret, davant del banc. Bueno, y ahora sí que viene lo bueno aquí. Y es, como habéis podido ver en el título del vídeo, que hoy voy a comenzar la dinámica para un sorteo express. ¿Cómo será este sorteo? Bueno, muy fácil para participar. Primero que nada tienes que saber que serán solo los 15 primeros comentarios los que entrarán en este sorteo. Así que muy atentos a la dinámica. ¿Qué tienen que hacer? De esta imagen que les estoy enseñando ahora mismo me tienen que indicar cómo llegar en cualquiera de las versiones que ustedes quieran hacer, cualquiera de los caminos, hay más de una posibilidad, cómo llegar a la farmacia desde el punto verde. Como veis es facilísimo, solo comentando esta indicación, dándome esta dirección, ya estarás participando. ¿Pero qué te puedes ganar? Bueno, pues nada más y nada menos que 3 clases personalizadas conmigo. Así que ya sabes, los 15 primeros comentarios estarán entrando en este sorteo que haré el miércoles 13 en mi Instagram. Así que muy importante, si te quieres enterar del resultado, tienes que ir al Instagram y seguirme. Como veis, es muy fácil participar, así que ya estáis tardando en comentar. Recuerda que si quieres seguir aprendiendo conmigo catalán, debes suscribirte y muy importante darle a la campanita para que YouTube te avise cada vez que subo un vídeo nuevo. Y ya está, eso es todo por hoy. Espero que tengan mucha suerte y nos vemos en un próximo vídeo. Adiós, en catalán, adeu, hasta la próxima.